el partit del trofeu juvenil per excel·lent. Un partit entre juvenils que no deixa de ser, però, un derbi. Per comentar-ho tot a mig lluts, tenim el nostre crac, el nostre analista tècnic, l'Alberto Manga, en Manga. Bona tarda, Manga. Dos equips al terreny de joc disposats a jugar aquest partit, anem a dir una final, però com si fos una final, eh? Sí. Perquè en joc el tercer i quart joc, recordem que el Barça... I gols, goles son amores. Així que va, som-hi. Veiem aquest tros de trofeu, com dèiem, una mica l'estil Botero, és com una mena de Copa del Món, però... doncs multiplicada per 10, pràcticament. Brutal. Que és el premi. 1.30 fa aquest trofeu. Pràcticament Gallardo amb els assistents, Enric Moreno i Rida Lefkal. I ara anirem amb el 4-3-3. Pichichi del Barça, Òscar Gistau. Que va fer dos xitxarros, dos golaços a l'escaire davant del Betis, que malauradament pels interessos del Barça, un dret i un d'esquerra del davanter del Barça, l'Òscar Gistau, que, malauradament, com dèiem, no es va poder classificar per la finalíssima que veurem tot seguit després d'aquest partidàs. Avui és una tarda de futbol, tarda de xafogó, doncs a caseta, amb un refresc des del sofà, i comença el partit per saber qui quedarà tercer i qui quedarà quart. Banda esquerra en la pujada de Rodríguez. Que bona. És qui fa el xut. Max intenta aturar amb dos temps. Primera arribada en perill de l'equip Periquito per banda esquerra. Ho provava. Tera, perdó. Era, aquí ho veiem, la repetició. Com ha carregat molt bé, com ha aguantat i ha intentat sorprendre Max, però el xut de per... Toni, que no ha pogut fer un bon control i roba l'espanyol Rodríguez, que ha rebut una falta claríssima enmig del camp. I Pedro també ha quedat estès, aquest jugador. Però veurem la repetició, l'entrada de Pedro amb tots els tacs pel davant. Ja se suposava que potser hi ha hagut de cansanci, però quan tens el màxim rival, té bé. Cap al dorsal número 7, Rodríguez. Rodríguez, que sí que es plantarà pràcticament davant de Marc. Gol, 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 gol. Gol de l'Espanyol. S'estrena el derbi amb gol Periquito. Gol de Rodríguez, que ha anat cap a la banda dreta. S'ha plantat Periquito amb aquest 1-0. S'avança el derbi pel partit i el tercer quart lloc aquí a de cap. Gol de Rodríguez. Aquí la clau del gol està en la recuperació. I és al mig del camp. Dro, que rep d'esquena. S'adorm, li roben la cartera. I Jan Peris no només roba, sinó que assisteix a Andrés Rodríguez. Mira, assistència. I Andrés Rodríguez, que és rapidíssim. No hi ha res. I el gol de Rodríguez, el dorsal número 17, Andrés Rodríguez, Moratalla. Per cert, no té cap parentesa amb el Moratalla del Barça, no? No, perquè a part... dels anys 80. A part, Moratalla... Un altre cop, ja hem vist aquesta jugada, tinc un déjà vu. Ho prova des de la quinta foca, Rangel, fora. Ho provava el central dret del Futbol Club Barcelona des de lluny, veient la dificultat d'aquesta línia de tres quarts, i veurem la repe de Rangel des d'aquesta posició, que ha provat el xut. Són molts partits, a part ell que juga sempre a una intensitat altíssima i, clar, sense aquesta espurna ell no és el mateix jugador. És així. Jan Parías, aquí veiem la repetició, sobre en Guillem, el lateral dret del Barça. Toni contentava. Mira-la. El Barça que ho provava, l'aturada de Joel, i el pal, la rematada final d'en Vila. Dues n'ha tingut de claríssimes l'equip culer. Primer de Joel, aquí veiem la repetició per banda dreta. Arribava al perill. Boníssima l'estirada del porter Periquito i finalment la rematada de Vila. Que la passa en profunditat cap a Kemo Badji. Aquí el tenim. Reclamava alguna cosa més, però res. S'ha curat molt bé en Landry. Per tant, segueix la jugada ara fa el Club Barcelona, que torna a intentar, que la treu a línia de mitjos, però després en tres quarts és quan la perd, degut a la bona tasca defensiva de l'Espanyol. Aquí veiem l'acció en busca de la bota perduda. A veure si arriba Adri per banda dreta. Finalment arriba la centrada amb l'interior, que busca alguna rematada. En Vila, que la trepitja. En Vila, que tenia el control. En Vila, que reclama quelcom. Però en David Caro, l'àrbitre del partit, ni se l'ha mirat. En Adri, que la rep a la dreta. Potser era una rematada amb l'esquerra, però no ha tingut la confiança el nano, que ha buscat el seu interior amb la cama dreta. Aguanta la porteria de Joel. Aquí veiem el que protestava el Futbol Club Barcelona. Suposo que aquí unes mans, però jo crec que li toca la panxa i després prova de nou per banda esquerra amb el Maluc, que ha trencat la defensa. Ara en Wesley Corbó de lluny, fora, ajustadíssim el xut des de lluny d'en Wesley Dual, el dorsal número 16, en Wes, que ho ha provat, però que no ha tingut sort. Veiem la repetició, amagant des de la mitja lluna. Em quedem al control i amb tota la... Adri cap a Vila, no s'han entès. Desperó, Jan Parías, demostrant qualitat per hora de refusar. Amb tasques també ofensives ara
el Leo Saka, que ha tret petroli i faltet a favor del Barça. I si trobes aquest perfil de jugador que es pot girar i pot atacar la línia ofensiva, aquí... El nostre analista, Vila, que ho prova, dit i fet, per sobre el travesser, li faltava una mica més de fer i està una mica prendre la porteria del jugador, Rodríguez. El golpeig és bo, buscar però... Buscar una folla seca, potser. Feu joc en curt i llarg. Si no alternen, és impossible fer mal. Doncs mira, Anduquemo del Barça. També hi ha una protesta fregat una mica amb el dorsal número 8 pel Barça en aquests últims segons. Ara xiularà fora de joc. O falta a favor del Barça. Comença per aquest home, per aquest nano. L'han reclamat que s'ha endut la pilota finalment. L'Adrià Alsina amb el braç i tenim cooling break una miqueta. I tornem a començar. Per l'Espanyol projectant-se per banda dreta, amb atac, Jan Parías, que arriba, aixeca cables. Recuperació de l'Adrià i l'autogol del Barça. Autogol del Barça, l'arribada de Jan Parías, que ha fet una assistència cap a l'Adrià Alsina. I la mare sobre entre el porter i la defensa culer, que han introduït la pilota dins el camp, i l'Espanyol que marca el segon. Veurem la jugada repetida per com ho celebren els jugadors de l'Espanyol, que ja se sentien molt forts amb aquest 1-0. I finalment... El Barça que ha vist com una jugada, una contra per banda dreta, conduïda per Jan Parías, ha fet una centrada buscant-la al davanter, l'Adrià Alsina. I finalment, em sembla que ha estat entre Natal i Leo Saka, que han introduït juntament amb la pilota, amb la rematada. No sé si m'ajudes amb manga... Adrià Natali. Sí, jo crec que és Natali, finalment, entre Maix i Natali. Després d'aquesta bona centrada i bona incursió per banda dreta, crec que és Natali qui remata. Lorenzo, Lorenzo cap a Envila, Envila per banda esquerra, reclamava falta. Siguen, diu David Caro, l'àrbitre, i la falta claríssima, i groga claríssima. Groga claríssima. Calma, tothom tranquil, fair play, recordeu que és un dels valors d'aquest torneig. Perquè quan estàs allà amb sang calenta, doncs passen aquestes coses. La frustració d'anar per darrere el marcador, de perdre tot un derbi. Aquest porter periquito. L'Adri lluitant, fent sempre molta tasca a l'hora de posar el cos, de complicar la vida als rivals. I ara ha caigut i s'ha fet, sembla que mal a l'esquena. L'Adri Alsina Fernández, que s'aixeca en una jugada repetida, com caurà i picarà aquí. Just amb l'esquena, sobre el gesp artificial. Espanyol ha dominat molt sense pilota. Ara sí, final. L'Espanyol, Real Club Deportiu Espanyol. I ara només queda saber qui serà l'MVP, segons l'aposta personal d'en Manga, Jan Parías, que estaríem d'acord, també. És un destacat. Ha estat un partit d'equip, de treball en conjunt. Totalment. Mèrit de tots. Equip molt sòlid, molt ben treballat. Felicitar, evidentment, el seu entrenador Alberto Lopo i felicitar el Barça també i el Pol Planas, perquè també han fet un torneig molt interessant, partidàs contra el Betis. Però avui el derbi se l'han dut al quadre periquito, molt ben treballat, amb el seu plantejament més defensiu i el gol a la primera part, quan s'ha posat per davant ja l'Espanyol.